You live poker. Ningú. El que jo sobretot, el que vull sobretot demostrar és la meva passió per la meva feina. No sé, demostrar el que crec, el que he après, intentar sobretot el respecte als animals, jo crec que és el bàsic. M'agradaria potser ja més endavant posar només pinsos fets a Catalunya, només de producte català, però és difícil, tal com està el mercat, doncs hi ha games que s'emporten tot el mercat. És algun tiradillo. Penedets de la Vila, bàsicament, és una botiga de pinsos, amb pinsos de qualitat. També portem games més mitjanetes i pinso a granel. Tenim el servei de perruqueria, podem tallar nosaltres, el pots rentar tu sol. Ens agrada infundir, o almenys la gent que ens coneix o ens veu o veu la nostra pàgina del Facebook, és sobretot l'amor pels animals, el respecte i sempre tenir cura d'ells, donar els millors consells. Sobretot és, porto 20 anys treballant amb animals i sobretot és el respecte i professionalitat que crec que tinc i que us puc ajudar. A la vila li fa falta gent, moviment, botigues, que baixi la gent de dalt, necessita vida no només comercial, sinó que aquí als carrers, que s'està morint, ho estem veient, i crec que obrir més botigues el que farem és donar-li més vidilla, i el que vol és això, cap de la fi. Vilapren bàsicament m'ha ajudat en el tema d'assessorament, buscar gestors, buscar algun arquitecte que m'ajudés, això, assessorament.